Falten només 3 dies per a la gran final. Bon dia als esports. Marcaran, sens dubte, aquest espai de notícies que ara comença quan són les 8:35 del matí. Sumaris, si començam. Javier Aguirre confirma a IB3 Televisió que Martín Valient estarà disponible a la gran final de dissabte davant l'Atlètic Club. El tècnic del Real Mallorca viu ara pendent de l'estat de l'altre lesionat, Omar Mascarell. ¿Llega? 100%. Y Omar, hoy tengo mis dudas. Hoy tengo mis dudas fundadas, fundamentadas en el tamaño de la roturita, en la evolución de Omar, en su estado de ánimo. La comissió d'investigació sobre els contractes d'emergència realitzats per diferents administracions públiques per comprar material sanitari durant la crisi de la Covid-19 s'ha posat en marxa al Congrés. Impulsada pel PSOE, estarà presidida pel socialista Alejandro Soler i tindrà 2 diputats balears a la mesa, l'ibisenc José Vicente Maribosó, del Partit Popular, i Jorge Campos, de Vox. Que den las explicaciones que faltan por los casos que ya tocan y afectan a la mitad del gobierno, a la mitad del Partido Socialista, y veremos a qué parte de la Moncloa. Que se clarifique todo lo que ha tenido que ver con la compra de material sanitario en tiempos de pandemia, no solo por parte de la Administración General, sino por parte de otras administraciones. A les Balears, el PSOE assegura que la documentació que té l'IB Salut confirma que l'actual govern va deixar caducar l'expedient de la compra de les mascaretes fraudulentes. Els socialistes i llancs no aclareixen si Koldo García es va reunir amb Salut quan ells governaven. Les Balears continuen liderant la caiguda de l'atur a Espanya. Per primera vegada d'ençà que es tenen registres, el nombre de desocupats està per davall dels 30.000, un mes de març. A escala interanual, la davallada de l'atur respecte del març de 2023 és del 12%. El bon temps i les altes temperatures marquen el desenvolupament de la setmana. Ens dona els detalls Xesca Cifra. Xesca, bon dia. Bon dia, sí, cada vegada temps una mica més tranquil aquesta setmana. Encara avui amb vent de llavors que ha bufat amb cops moderats durant el vespre i això ha facilitat que la temperatura mínima no acabés de baixar gaire, però tindrem una situació més de temperatures màximes una mica més altes que aquests dies passats. Mireu com encetam el dia. Tenim ara temperatures a l'arxipèlag entre els 11 i 15 graus. Començam amb aquest repàs al sector d'Eivissa. Amb aquest cel blau veiem una mica de boirina ara mateix amb una temperatura que és de 15 graus al sector d'Eivissa i amb vent que bufa fluix i de component oest. I d'Eivissa ara fem un vot a Formentera, amb una situació que també està dominada per la tranquil·litat, amb el cel completament net en aquestes hores, el vent que ja ha afluixat també bufa fluix però de component oest i amb una humitat del 80%. I de Formentera a un altre punt ara de les illes, cap al sector de Santa Ponça, el ponent de Mallorca. I com veus, la situació encara a la mà una mica complicadeta amb aquest vent que encara bufa de sud-oest, el cel gairebé destapat i una temperatura que ara Santa Ponça és entorn dels 13 graus. Per tant, una situació plàcida per començar i, de fet, mireu les imatges del satèl·lit Meteosat. Durant el vespre han tingut el cel gairebé estirat pràcticament a tota la Mediterrània occidental. Acabaven de passar els núvols, que ahir sí que ens van deixar un cap vespre bastant enterbolit, de cel bastant ennigulat i, de moment, l'anticicló com a protagonista tant a la península com també a la Mediterrània occidental. Avui, un dia plàcid, molt tranquil, a tot l'arxipèlag, que el cel pràcticament destapat, ben poquets núvols i temperatures màximes que pujaran fins als 24 graus, per exemple, a Vila, o els 23 de Sant Francesc. A punts a Mallorca, temperatures que ja s'enfilen fins als 25 graus a Manacor, 24 a l'interior, cap a Inca, Palma, 21, i com veus amb el cel pràcticament destapat, amb aquesta situació de vent encara de component oest, de cada vegada més fluix. I a Menorca, temperatures que avui pujaran fins als 22 graus, per tant, pujada, ascens de les màximes arreu de l'arxipèlag i a Barcelona, cel completament estirat. Fem ara un repàs pel trànsit a través de les càmeres de la DGT. De moment, però, no registren incidències destacables. Començant per l'autovia de Llucmajor, a l'altura del polígon de Sant Malferit de Palma. Són els accessos de la MA-19 a la ciutat. El trànsit és diligent, però amb petites retencions a l'entrada de connexió en la via de cintura. Els vehicles poden circular de manera àgil a la resta de la via.
Normalitat també es cavaim una vegada ja dins Palma. Aquesta és la càmera situada a la via de cintura a l'altura del cementeri de Sant Valentí. En aquest punt també trànsit lleuger i en creixement.